És un museu que s'ha quedat en el segle XX. L'única exposició que tinguem bé és la que està cedida per el CIP, per el Museu de Prehistòria, que és la de la Vila Romana. El resto són les peces col·locades, pensem com se va col·locar Sartou quan van fer el museu en l'any 28. Que per la llei de patrimoni cultural de museus, tindria que estar publicant mensualment follets, bibliografia, documentació, tindrien que fer actes didàctics, aula didàctica contínua, no la setmana del museu, no en moments oportuns. Tindrien que modernitzar l'exposició. A part de lo que tinguem de material arqueològic en Xàtiva d'història, així tinguem un 1%. El 90% de les troballes estan en una nave. I la nave, diguem que vas i t'assustes. Si això ara Conselleria fa una inspecció, possiblement mos lleva a Xàtiva tindre un museu arqueològic. Moltes vegades hem parlat de la necessitat de fer una oferta de museus. Per exemple, se va comprar tot el que era de Blai Berber, tota la maquinària, tot, i se va comprar en l'anterior legislatura, s'ha tancat en un local i ni siquiera s'ha inventariat. Clar, ara tot no és el mateix. Qui ho té que inventariar? Algú de l'arxiu? Si en l'arxiu no donen abastos, en l'arxiu n'hi ha 2 persones contratades. Vas al castell, vens a la una, no pots veure la seu, perquè ja han tancat, i el museu tampoc. Clar, els horaris... Són inviables en un lloc turístic. Pagar 6 euros per entrar al castell, algo que antes valia 3,20, ja. L'excusa de que t'entra al museu, ja, però és que el que ve un diumenge li estàs cobrant 6 euros i el museu després, quan t'acabe el castell, no va poder veure perquè està tancat. No, és que te vale en un mes, però és que el que ve a Xàtiva no torna en eixe mes. Aleshores, per a mi és una manera d'enganyar al personal i de treure-li més diners que al final te va repercutir, perquè van a dir és que el castell de Xàtiva és car.